Fa molt poc temps ens havien de confinar a casa per aturar el virus. Ho recordes, sí? Avui ja poden sortir i gaudir de la nostra ciutat, però si no som prudents, poden provocar una marxa enrere. Quan vagis a la platja, compleix sempre la distància de seguretat, perquè no respectar els 2 metres pot portar-nos 2 mesos enrere. Gaudeix de la platja, però gaudeix-ne segur. Ens hi juguem molt.